hi ha molts mites, molts estereotips, de que la dona pues, això mai ha fet entrenament de força específic i bueno, crec que s'hauria de començar a canviar tot això per tema més de salut, que sempre bueno, no s'ha tingut mai en compte. I això, que sempre està molt associat pues, a l'home musculat i estereotips estètics. Sí, jo crec que sí que hi ha aquest com mite de que si vas al gimnàs i et fiques a fer peses, que et ficaràs com molt ample i com molt croissant i com molt... I també crec que és com una mica... Hi ha com un concepte de masculinització amb això, no? Que ve al llarg dels anys, no? Que és com si estàs molt musculada ets molt masculina, no? I crec que no va associat a la salut. Potser sí que hi ha petits canvis, els petits canvis són poderosos, diuen, però jo penso que els homes ho tenen molt integrat, el tema de pesos, el tema d'anar a la sala de peses, a la de pes lliure, i sí. Ho tenen molt integrat, penso, no sé, eh? Tota la vida he anat a gimnasos i... No sé. Jo sí que veig de fa 10 anys enrere o més o menys, sí que veig canvi de que hi ha més afluència de dones, però dones joves, és a dir, dels 18 cap a 18, entre 18 i 25 sí que comença a haver més afluència. I sobretot, pues, no sé, suposo que xarxes socials i zona més bombo i tal. Però no, jo crec que no acaba d'arribar bé això a dones. A partir dels 30 cap a dalt encara costa arribar a aquest col·lectiu. Que és quan més ho necessitem. Exacte, exacte, exacte. Però és la menopàusia, que sí, és quan ja els alenteix i... No crec que s'hagi de diferenciar. Sí que hi ha el típic mite doncs, que els homes pues, treballen molt més el pectoral i braços i les dones pues, més les cames, és el típic que ens pregunten a sala, però... es podria fer la mateixa sessió per amb dos. De salut, més que res, perquè també he vist que al fer-me més gran cada vegada, doncs que les coses de cardio, per exemple, córrer, que abans acostumava a córrer, doncs, si no tens el core ben definit, si no estàs ben musculat, doncs també pateix el que són les articulacions i... Bueno, també em va fer decidir això, de dir, va, em fico una mica més forta i no sé, què em va ser. Sí, jo sempre vaig cap al vessant de primer de salut, pues, que a partir dels 30 pues, a les dones, tot a nivell hormonal, després la premenopàusia, la menopàusia, la postmenopàusia, tot això ens afecta a nivell d'hormones i en el nivell de que anem perdent massa muscular. Llavors s'ha pues, d'intentar frenar aquesta pèrdua i mantenir o anar progressant per no anar cada cop a menys, sinó que podem tirar més endavant. I també pues, a nivell més de cara a la menopausa pues, també surten altres problemes com l'osteoporosi i tot això, pues, la força, el treball de força més ben dit, ajuda a prevenir-la més. I també pues, de cara ja deixant de dona, pues, de cara ja a procés d'envelliment, no? Pues, preparar-te per envellir o per poder continuar fent les coses que feies abans, no? Com has dit tu, de seguir corrent i tot això. Més amb agilitat, amb moure'm, amb bellugar-me, amb no cansar-me tant i després també una mica amb l'alegria de venir. Implicaria cada dia. Jo estic més contenta des que fem això sí, sí. I m'ha marxat el mal d'esquena. Cada dia tenia mal d'esquena i sabia que era perquè no feia esport. En el moment que torno a fer esport, estava marxat